El Renoverti és un projecte cofinançat per la Comissió Europea en el qual participa Ecoserveis, que té per objectiu promoure la rehabilitació energètica d'habitatges en entorns rurals, posant el focus en la vulnerabilitat, en un context on s'identifica un parc d'habitatges envellit, una pobresa energètica creixent i una descoordinació en l'accessibilitat a les ajudes associades a la rehabilitació, el projecte es troba en fase d'anàlisi de barreres i solucions que identifiquen, per un costat, la ciutadania i, per l'altre, les professionals del sector que seran ara la base per crear un full de ruta amb mesures i accions per impulsar la rehabilitació energètica a Osona. En algunes famílies, en alguns casos, és un problema trobar el finançament per abordar aquesta rehabilitació, perquè aquí es conjuga un segon punt, que és que, en general, nosaltres, per la nostra experiència, ens hem trobat que es creu poc en l'administració pública, que es creu, sí, existeixen aquests ajuts, els demanaré, però no sé si me'ls donaran, no sé si quan me'ls donin si passarà molt de temps, i es barreja aquesta desconfiança amb el fet de dir m'aniria molt bé que aquests ajuts fossin previs a jo escometre el que és l'actuació. I als entorns rurals quasi a vegades passa el contrari, no? Hi ha molt habitatge buit, però també és difícil accedir perquè potser arreglar aquest habitatge costa uns diners que una família que no té molts recursos no pot accedir. Amb tot això i amb les opinions també de la ciutadania volem construir una estratègia en format de full de ruta que sigui real, que sigui replicable, per fer real el procés de rehabilitació de totes aquestes famílies.